El 2023 ha estat un any amb balanç positiu i de creixement pel Consorci Hospitalari de Vic i la Fundació Hospital de la Santa Creu. Davant d'un centenar de professionals han desgranat els comptes del darrer exercici. L'activitat hospitalària hauria crescut fins a un 6%, l'atenció en salut mental un 7,7%, l'atenció intermèdia i de dependència ha augmentat un 7,8% i també s'han incrementat fins a un 4% l'atenció urgent o, per exemple, s'han realitzat fins a un 15% més de proves diagnòstiques. Unes dades que valoren molt positivament, especialment perquè aquest increment no s'ha traduït en un augment de les llistes d'espera. No ha quedat cap pacient fora del temps de garantia que marca el Servei Català de la Salut dels temps d'espera, per tant això és una molt bona notícia. Hem incrementat l'activitat hospitalària en més d'un 6% i hem recuperat les urgències, el nivell d'urgències que hi havia abans de la pandèmia, situant-se en un 4%. La resta d'indicadors, com consultes externes, gràcies al pla d'accessibilitat, han incrementat un 8% i ha sigut possible disminuir el temps d'espera i el temps de demora dintre de tot el que és les consultes externes o a l'àmbit ambulatori. Per tant, estem molt satisfets dels resultats d'aquest any. De cara al 2024, el principal repte que es proposen seria la consolidació d'experteses clíniques i assistencials i també incrementar encara més l'activitat pròpia. Per exemple, el projecte de tot el que té a veure amb el Néixer Osona és un projecte que s'ha fet grups de treball amb ciutadanes, amb persones que han tingut el seu fill o filla en l'hospital i que a partir de la seva experiència s'ha fet diferents grups focals, analitzem quins àmbits els haguessin agradat millorar, quines coses funcionen bé i com podem internalitzar aquestes millores dintre de l'hospital. I ara, per exemple, també tenim tot un pla d'humanització de tot el que és el servei de pediatria per tirar endavant tot un projecte de mona solidària. Doncs aquest projecte va enfocat a recaptar diners per fer tot l'espai de pediatria, que els nens i nenes, quan venen en moments complicats i per poc temps normalment en l'hospital, si pot ser, tinguin un espai acollidor, que se sentin com a casa. Per aquest any treballaran també el desplegament d'un biobanc, un nou sistema d'informació com a eina transversal entre entitats i l'ampliació de la cartera de serveis amb noves tècniques diagnòstiques i nous tractaments.